Manacor ja té enllestida l'ordenança que prohibirà fer botellot pels carrers de la ciutat. Després de ser aprovada fa més d'un mes pel ple, la policia local ja pot començar a aplicar-la. L'Ajuntament intenta, d'aquesta manera, combatre els comportaments poc cívics que generen queixes veïnals. Les sancions per no complir la nova normativa poden arribar als 3.000 euros. A partir d'ara, fer botellot a Manacor tindrà conseqüències. Avui de matí s'ha presentat el text definitiu de l'ordenança que permetrà sancionar amb multes que aniran dels 400 als 3.000 euros a aquells que facin botellot. Això sí, les sancions es podran compensar en treballs comunitaris. Parles que aquesta persona pugui anar a pintar un determinat espai, que pugui anar al centre de dia a acompanyar gent major, a cuidar-la. Jo crec que també això és educatiu, veure que dins aquesta societat també hi ha persones necessitades que els poden ajudar i a més molt gratificant. O sigui que jo crec que en el final s'ha d'anar més per la part de la substitució i que la gent se'n doni compte de les coses i que faci una cosa que vegi benefici per tots. La policia local, que encara no ha posat cap denúncia, donarà un temps a la població per fer-se l'idea que ha de complir aquesta nova normativa. Aquesta ordenança és una eina que tindrà la policia per fer complir un tema de begudes alcohòliques, la prohibició de begudes alcohòliques a la via pública, perquè no vagi més i perquè la situació la podem controlar i no sigui ella que ens controli a nosaltres. Els dies de fira i els festius, com Sant Antoni, no tindrà vigència perquè es tracta de